Hola, patapums! Avui no farà el vídeo la Teresa Patapum. Avui el faré jo, Frida Kahlo. Hola, patapums! Què tal? Com esteu? Mireu! Si és que m'ho ha passat superbé maquillant-me i vestint-me com Frida Kahlo. Què? Dona el pego o què? Doncs com heu vist al títol, avui toca un vídeo de flauta fantàstica. Que la veritat és que ja era hora. Ostres, no sé si hauré tapat amb el mocador el micròfon. Bé, ho faré així, sense el mocador. Doncs sí, avui toca una flauta fantàstica, que volia dir-li flauta fantàstica terrorífica perquè, com veieu, vaig disfressada de Frida Kahlo perquè d'ací 2 dies serà Halloween. I direu, i què té que veure Frida Kahlo en Halloween? Res. Però és que em vaig fer aquesta corona per anar a una boda i dic, és que l'he d'aprofitar, ja que no la porto a la boda perquè era too much, l'aprofite. Com? Doncs mira, disfressant-me de Frida Kahlo per a totes i tots vosaltres i fer un vídeo de flauta fantàstica. Bé, com veieu, és una flauta que crec que li va molt a l'estil d'avui, no? Molt mexicà, molt Dia de Muertos, jo crec que sí, jo crec que li va, una miqueta. Així que anem a començar. Com podeu veure, és una flauta de fusta i pintada amb colors, però anem a centrar-nos primer amb el packaging. El packaging ve en una funda meravellosa de plasticucho, fa olor a plàstic, òbviament. Així ve en un tec, que jo li dic, i crec que ve en netejador i tot. Com podeu veure, el preu indicava... Ostres! Potser estiguem davant de la flauta més cara de les flautes fantàstiques? No sé si ho podeu observar, però marca 4,40 €. No sé si realment em va costar això. No ho recorde, fa molt de temps que la vaig comprar. Bé, el packaging és molt xurrero, la veritat. És molt fluix, si te cau la flauta li va passar tot, no te la va protegir de res, però bueno, almenys porta packaging. Bé, anem a obrir-la. Com veieu, porta lo de sempre. Les posicions i el palet per a posar-li una teleta, un mocadoret i netejar-la. Val. Com no sé si he dit abans, és una flauta de fusta que està pintada de diversos colors. Tenim blau, verd, taronja, groc i altra volta taronja i en un poquet de textura. Floretes, ratlles, puntets... Està realment graciosa. És una flauta molt graciosa. No pesa gens i l'acabat és acceptable. Així no sé si se podrà veure, té un poquet de fusta que no està ben llima, però bueno. Important! És d'Ikea o no és d'Ikea? És a dir, és desmuntable o no? Anem a veure. Sí, és desmuntable i porta suro així al voltant, que és una dada interessant, que encara no havíem vist res de suro en les flautes. Suposo que va, clar, òbviament, en les de fusta. Perquè totes les que hem vist, aquesta és la primera de fusta que veiem en flauta fantàstica i les altres eren de plàstic. Hem vist que es desmunta, hem vist quin material és, hem vist la seva funda. Ara anem a veure si estan tots els forats reglamentaris. Vos recorde que han de ser 8 forats. Do, re, mi, fa, sol, la, si i el de darrere. Comencem per el de darrere, el té 1 point. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. La posició, òbviament, no és molt còmoda, però sí que és cert que aquestes flautes van més per als xiquets, no? Sí, així que cap problema. Ara vindria l'embocadura. Si té una embocadura correcta o no. Lo que pasa es que yo llevo un pintalabios ahora mismo súper, o sea, guay y lo voy a ensuciar. Bueno. Òbviament, ja l'he embrutat. La primera impressió és com que és molt ampla. És molt ampla. Però bé, és correcte. Ara ve la part que més vos agrada, que és si sona o no. Com sabeu, n'hi ha 2 proves. La primera, amb la boca. Farem un sol. Oh, li costa molt d'eixir, o sigui, sona molt poc, la quantitat d'aire que jo estic
tirant per la boca per a que soni la flauta no es veu reflexat en el so. Oh my god! I ara sí, anem a provar si sona amb el nas. Sona millor en el nas que en la boca? Serà real, això? I ara anem a provar l'escala. Anem a tocar una escala de do agut fins a do greu i després del do greu fins al do agut. I ara al revés. M'agradaria saber fer l'accent mexicà, però és que... l'accent mexicà en valencià. Bé, doncs l'escala ja està feta, com ja... vostès sabran si sona bé o no. Hi ha la prova de les proves, que és tocar Titanic amb la flauta. Amb la flauta fantàstica. Pero yo creo que este vídeo os meréis tocar la cucaracha o algo así, ¿no? Vamos allá. Bé, doncs, patapums, ja tenim el veredicte d'esta flauta i és que per a 4,40 € que crec que me va costar, crec que Frida no approves esto, Nope, no val la pena. I bé, patapums, espero que vos hagi agradat el vídeo d'esta flauta fantàstica un poc a lo Halloween, que mira, tenia ahí un poc de decoració, però no s'ha vist. No s'ha vist. Quina pena. I ja sabeu, si vos ha agradat, doneu-li like, feu-li like, comenteu als comentaris, compartiu amb els vostres amics i, sobretot, subscriviu-vos al canal, que jo, mira, feliç de que vos agrade i que vos subscriveu. I no res, patapums. Fins el pròxim vídeo. Adeu! Per cert, potser pujaré a càmera ràpida el make-up de Frida. Suposo que la setmana que publique este vídeo al meu Instagram. Així que segueix-me a Instagram. Adeu!